Davant d'unes graderies plenes de gom a gom, Manlleu i Vic van jugar un derbi clau per les aspiracions dels biguetans de pujar de categoria, i amb un Manlleu que també volia guanyar per donar una alegria a l'afició. Als primers minuts, els dos equips van disposar d'ocasions aïllades. La més clara, del Manlleu, amb aquest bon llançament de Marc Grifell al minut 27, que va obligar una gran estirada de Vila per rebutjar la pilota. Els locals sí que aconseguirien marcar al minut 34. Va ser un gran gol de falta de Martí Soler. Després del descans, el Vic va fer un pas endavant i va aconseguir controlar el joc. Al minut 52, Isaac Aguilar va estar a punt de marcar-se en pròpia porteria. La pilota va acabar picant el pal. I després arribarien els dos gols del Vic de manera gairebé consecutiva. L'empat a 1 en un llançament de córner que Rodríguez culminava amb una gran rematada de cap. I el mateix Rodríguez seria també l'autor de l'1-2 que va arribar just després. A partir de llavors, el Vic va tenir el control del joc amb atacs llargs i el Manlleu no va ser capaç de reaccionar. Estem dolguts, no?, perquè no hem aconseguit la victòria i jugàvem a casa davant de molta gent. Però bueno, avui un partit difícil de jugar, els nervis influeixen moltíssim a l'hora que el jugador tingui personalitat i estigui tranquil per fer el que millor sap. I bueno, ens ha pesat una mica la joventut de l'equip, per un parell de petits detalls se'ns han anat els 3 punts. Però bueno, orgullós del treball dels jugadors. Un partit típic d'aquestes alçades i típic de derbi. I la mitja part ens ha anat bé, en aquest sentit, de tornar a calmar els ànims, de reestructurar-nos i buscar el futbol que volíem i que podíem, que ens deixaven fer en aquest sentit. I la veritat que l'equip un altre cop ha estat de 10 a nivell d'esforç molt generós i en pilota molt bé, vull dir que al final estem molt contents. L'àrbitre va acabar fent constar l'acte que havia suspès el partit a 30 segons del final perquè un dels àrbitres assistents hauria rebut una escopinada a l'esquena per part d'un aficionat del Manlleu. El Vic va celebrar amb l'afició una victòria que els manté amb opcions d'ascens. Són segons a 3 punts del líder, l'Escala. Els jugadors manlleuencs també van agrair més capcots al suport dels seguidors. El Manlleu és novè a la taula.